本上就是你们负责在中国市场那边做促销。L'idioma xinès s'està escoltant amb força en la primera jornada del 17è Barcelona Meeting Point. En aquesta edició s'ha creat per primera vegada una zona específica per a aquelles empreses immobiliàries amb negocis a la Xina. Aquest és el cas de Mat Immobiliaris, que acaben d'obrir un portal a internet exclusivament per a xinesos que es volen establir a Catalunya i aquí fins i tot assessoren per triar l'escola als seus fills. Amb el mercat rus ja fa anys que hi treballem i amb el mercat xinès ara obrim nou portal, el Barcelona Second Home, que és un projecte que ja fa més d'un any que està en marxa per oferir un servei full service. Un dels inversors que no ha faltat al Meeting Point és Han Chunai, director general adjunt de la quarta empresa metal·lúrgica més important del món i que ha adquirit dos edificis d'oficines a Barcelona. Queremos aprovechar pues, esta buena oportunidad para hacer compra y luego pues, con el tiempo que pasa, yo pienso que va a tener pues, una potencialidad de revaloración en un tiempo no, yo pienso que no muy largo. En aquesta edició hi participen més de 2.000 empreses internacionals de 57 nacionalitats diferents, però també hi ha lloc per mostrar els principals projectes que està desenvolupant Barcelona i Catalunya a nivell urbanístic. En aquest sentit, en la inauguració del Saló, l'alcalde Xavier Trias ha destacat l'aposta pel parc públic de lloguer assequible i la capacitat inversora de l'Ajuntament. Este año hemos tenido 325 millones de euros de inversión y en el 2014 vamos a tener 425. Seremos una administración con una capacidad de arrastre y de apostar por la inversión y por hacer cosas que hagan que se note mucho más la recuperación económica. A l'estand de Barcelona, a més, s'exposen les noves polítiques d'habitatge a la ciutat, basades en l'impuls a l'habitatge protegit i les ajudes a la rehabilitació.